El bàsquet és l'excusa perfecta per la integració i això ho han entès millor que ningú a Salt, on la Universitat de Girona, l'Escola La Farga i el Club Bàsquet Salt han unit esforços amb l'Ajuntament per potenciar la formació integral dels més joves. Maria, en què consisteix aquest projecte? Sí, aquest projecte consisteix en que el bàsquet entra a l'escola, però l'escola també té coses a dir del que passa a les activitats extraescolars, entre elles el bàsquet. Aquesta seria una mica la part principal, però passen moltes més coses. Aquest projecte no només passa aquí a Salt, també a Lituània i a Grècia, i els nens de totes tres escoles col·laboren en una plataforma online que es diu CoCrea, i fan reptes d'anglès i de bàsquet, alternant un mes un repte de cada. Això és una activitat per potenciar les competències digitals. De tant en tant també fem videotrucades per mantenir el contacte, perquè al final aquests nens es troben en 3 tornejos presencials, un a Grècia, un a Lituània i properament, el curs vinent, aquí a Catalunya. També hi ha tota aquesta part de treballar les competències, les soft skills, les competències toves. Una miqueta l'objectiu del projecte és potenciar la col·laboració, la presa de decisions i l'empatia, i això s'està treballant des de les tutories, amb diferents activitats, visualitzant curts, fent dinàmiques d'aula. Cada cop que observem aquest comportament a l'aula, ens cistellen el seu respectiu color una noteta amb aquest comportament que hem observat referent a aquestes habilitats. Després hi ha tota aquesta vessant més transversal. Hem fet activitats per àrees, tenim activitats de matemàtiques i bàsquet, de ciències i bàsquet, de llengua anglesa i bàsquet, també d'art i música, però també fem un projecte transversal que connecta l'art, que en aquest cas a l'Escola La Farga és un dels pilars del seu projecte educatiu, amb pintar la pista. I amb aquest procés col·laboratiu, en el que hi ha implicat un artista local i també els alumnes, s'intentarà dissenyar un espai que permeti no només jugar a bàsquet, sinó també potenciar les matemàtiques, la llengua i tot tipus d'activitats lúdiques per reforçar tot aquest contingut acadèmic. Al final el bàsquet és l'excusa per treballar totes aquestes altres competències. Sí, diguem que l'esport és una situació reduïda de la convivència, de la realitat. És una manera petita de treballar totes aquestes coses, però també d'extrapolar-les. És un bon pretext perquè té aquesta motivació per part de l'alumnat i com a docents també ens permet estirar tant dins com fora de les aules. Al final és un projecte que intenta que l'educació sigui 360, on hi estem implicats tots i totes, des dels mestres fins als educadors d'extraescolars i els entrenadors. Quan es parla de recerca aplicada, al final la gràcia és veure com això es tradueix en accions concretes. Sí, tenim la sort de comptar amb un avaluador extern que ens acompanya en tot aquest procés i ens fa la pressió, el recordatori constant de la recollida de dades. Aquí, com t'he esmentat abans, estem intentant demostrar que aquest projecte millora l'empatia, la presa de decisions i la col·laboració, i estem fent un seguiment estret d'un abans i farem un després de la comparativa després d'aquest projecte. Un projecte d'èxit aquí a Salt és replicable a altres llocs? Això és una cosa que estem explorant, creiem que sí, però crec que ens requereix d'aliances de l'entorn, de patrocinadors. Encara ens queda molta feina per fer en aquest àmbit, però estem investigant les eines que podem estirar per fer-ho possible. I amb la voluntat que no sigui un bolet, sinó que es mantingui en el temps. Això seria, per mi, clau, perquè al final aquests nens han tingut aquesta oportunitat i ens agradaria que durant la seva etapa, si més no a primària, el poguessin continuar. Idealment, que altres nens i nenes poguessin unir-se a aquesta iniciativa. No només estem fent bàsquet, gràcies al fons europeu hem pogut fer que altres nens i nenes vagin a activitats com dansa, circ i també als grups d'escoltes locals. I la idea seria això, que les activitats extraescolars no fossin un luxe i que tothom se les pogués permetre, perquè al final s'educa les 24 hores i arreu.
Alcalde, quin tipus de municipi és Salt? Bé, Salt és un municipi de 34.000 habitants amb una diversitat social, cultural, lingüística molt important i, per tant, un poble molt ric. I, per tant, aquesta diversitat ens permet tenir aquesta riquesa, com deia, social, lingüística. Què és el que es busca amb aquest projecte? Aquest projecte es busca un projecte d'inclusió. Sabem que hi ha mainada que per la situació social moltes vegades no pot accedir a determinades activitats esportives, culturals i socials en el nostre municipi i per tant aquest projecte el que busca és donar aquesta oportunitat a aquests nens i nenes d'aquest cas de l'Escola La Farga de Salt que tinguin l'oportunitat de participar d'aquest projecte esportiu i per tant d'inclusió amb els altres nens i nenes del nostre municipi. Quina ha estat la feina de l'Ajuntament en tot aquest procés? Bé, la feina de l'Ajuntament ha estat apostar per un projecte de la càtedra de Tecné de la UDG, al qual l'Ajuntament hi fa una aportació econòmica i la càtedra el que fa és explotar aquest projecte juntament amb l'escola i amb el Club Bàsquet Salt. Tu vens del món del bàsquet, saps perfectament els valors que poden transmetre's amb el bàsquet. En què consisteixen? Bé, de fet, per això apostem amb aquests projectes, perquè nosaltres entenem que l'esport és una eina d'inclusió i també d'igualtat d'oportunitats i, per tant, com dius, jo vinc del món del bàsquet, sé el que significa poder fer una activitat esportiva, sé que signifiquen els valors de l'esport, l'oportunitat també d'aquesta mainada de conèixer altra gent, el fet de tenir, saber guanyar, saber perdre, saber competir, el guanyar o perdre, donar-li la rellevància o la importància que tenen. Per tant, un procés de pedagògic, el bàsquet com un element de pedagogia de cares a l'aprenentatge d'aquesta mainada i, en definitiva, el que busquem també és que aquesta mainada tingui aquesta oportunitat de formar part d'un club i sentir-se iguals, en el sentit d'aquest cas, en el sentit de l'esport. Francesc, quin tipus de club és el Club Bàsquet Salt? Bueno, doncs un club profundament social. Tenim cap a la ratlla de 23 equips, més o menys, on bàsicament 5 o 6 sí que són de categoria sènior, però la resta són de categories inferiors, de menors de 18 anys. I sobretot primem moltíssim tot el tema social i tot el tema d'inclusió, que és una que aquí a Salt tenim profundament posat dins del nostre ADN. Clar, i per això lligueu també amb aquest projecte. Efectivament. Quina és la implicació del club? Inicialment amb la pròpia idea. Aquesta idea va sortir del Club Bàsquet Salt, que vam notar que hi havia una necessitat en el municipi en quant a que volíem que hi haguessin moltes més mainades que les que actualment teníem en aquell moment, que incorporessin el bàsquet dintre del seu esport. I bé, ens vam moure a partir d'un company que ja no està a la Junta però que vivia a la Universitat de Girona per intentar vehicular totes les històries per poder-lo crear una mica. Aquest projecte no és una cosa puntual, ha vingut per quedar-s'hi. Esperem. Aquí sí que cal dir que caldran una sèrie de recursos que a data d'avui no sé fins quin punt els tenim lligats, però seria una de les il·lusions grosses que això pogués funcionar molts anys. Bé, quin tipus d'alumne teniu aquí a l'escola? Tenim famílies i alumnes amb un índex elevat de vulnerabilitat i d'orígens diferents. I com s'implica l'escola en aquest projecte? Des del principi, la implicació de l'escola ha estat molt elevat, participant tant en la selecció de l'alumnat que podia participar en aquest projecte, tant els que han sigut seleccionats per ser part del club de bàsquet com a altres entitats que tenen la sort de poder gaudir d'extraescolars en altres entitats del poble de Salt. És la gràcia d'aquest projecte, utilitzar una mica l'esport com a excusa per tractar altres parts. Sí, i a més que ells puguin descobrir que no només existeix el futbol, que hi ha altres esports com el bàsquet, que és molt beneficiós en tot el treball en equip. Amb quina resposta us trobeu, tant dels nens i les nenes que hi participen com de les famílies? Molt bona. Els nens i les nenes tots estan super contents i agraïts de poder formar part d'aquest projecte, d'haver pogut formar part i viure el que és estar en un club de Salt i poder estar fora del seu àmbit natural o habitual, i les famílies estan encantades que els seus fills tinguin aquestes grans oportunitats tant de viatjar com de formar part del club de bàsquet.